Ja l'objectiu era arribar aquí i fer tot el millor que pogués i arribar al més alt del podi. I el tema trial ha sigut un trial preciós, superben marcat i un nivell molt maco per ser cadet. Llàstima, per sort o per desgràcia, ens va ploure ahir, hi havia molt de fang i les zones d'empujada s'han fet molt complicades, molt dures. I el nivell ha augmentat considerablement amb el llàstima pel fang, però tot molt maco i molt ben organitzat. I estic molt content, sobretot que el Campionat de Catalunya s'hagi pogut fer, ja que hi ha totes aquestes difícils circumstàncies del coronavirus i tot plegat, i estic molt content que la federació hagi posat ganes i s'hagi pogut fer el Campionat de Catalunya. També molta sort perquè s'ha fet aquí a Ripoll, aquí al Centre de Tecnificació Esportiva del Ripollès, on jo hi he estat i estic molt content també de poder haver competit en aquest camp, que és un camp molt guai i molt maco. M'he trobat molt bé, les zones estan molt enfangades, ja que ha plogut molt últimament, així que ha pujat bastant el nivell, ja que patinava molt més, però jo m'he notat superbé, m'he notat molta confiança i això m'ha ajudat molt. Estic molt contenta d'haver pogut competir avui a Ripoll i d'haver pogut guanyar la prova després de tant de temps sense competir. Les zones avui eren molt difícils i a més, com que ahir va ploure, amb el fang s'han complicat una mica més, però ha estat molt divertit poder tornar a competir després de tant de temps i espero poder competir al Campionat d'Espanya del novembre. Hemos aprovechado que había una competición aquí en Ripoll y hemos venido ya que iban a ser pocas o la única competición que hacemos durante el año. Hemos hecho un esfuerzo para venir y la verdad es que contento. Al final el día ha respetado. Ayer llovió mucho y el terreno se ha dificultado, mucho barro, muchas zonas con mucha tierra y complicado, pero hemos podido disfrutar de un día de competición muy agradable y yo contento. He hecho un buen trial a pesar de algunos errores por el terreno, pero en general contento de haver venido y de poder competir. Avui el resultat final ha sigut bo perquè he pogut guanyar, que era l'objectiu, però les sensacions no han sigut les millors, ja que el trial s'ha complicat molt amb el tema pluja i fang i no hem pogut disfrutar tant com si hagués estat sec, però igualment hem fet el que hem pogut i al final ens hem pogut endur la victòria. I crec que l'haver pogut fer una competició, encara que sigui aquest any tan complicat, ha anat bé per tothom, perquè va molt bé per veure el nivell, com estàs, posar-te una mica un altre cop en situació i veure una mica i seguir entrenant de cara a el que veus en aquestes competicions i seguir prenent, que al final és el que més fas en una competició. I respecte als objectius d'aquest any, la veritat és que encara em noto molèsties al genoll i el meu objectiu principal és aprofitar aquesta mena de peron per posar-me al 100% i ara ja estic 100% enfocat al 2021 i això, fer aquesta competició l'he fet perquè òbviament s'ha de fer i venir donar al màxim, però la meva principal, estic totalment concentrat en posar bé el genoll i anar l'any que ve, sobretot.